Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este divendres on parlarem de la prèvia d'un cap de setmana, bueno, que es preveu espectacular en la quantitat de béns esportius que tindrem per davant, ja que tant la preferent com la primera i segona regional estan ahí, també el club de futbol Gandia, descansem un poc de bàsquet, això sí, però s'introduïix la cursa de la dona el diumenge de matí, recorden, una cursa de la dona que es viurà en rigorós directe en Telesafor des d'uns 15 minuts abans de l'inici de la cursa i a les 10:15 i també per streaming en telesafor.com. Així pues, comença Fem Esport. I comencem parlant, com no, del club de futbol Gandia, que este diumenge juga a les 6 de la vesprada l'últim partit de competició lliguera de la temporada 2022-2023. Serà, com dèiem, el diumenge a les 6 en Vila-real, front al club, el Club Deportivo Roda, en un partit on ja ni uns ni altres es juguen completament res a nivell classificatori, però el club de futbol Gandia sí es juga algo a nivell, diguem, personal, a nivell professional i a nivell honorífic, i és acabar la temporada, per què no, amb una victòria i arribar amb eixe tan sol un punt de diferència front al gran objectiu que era estar dins dels equips que jugaran la promoció a partir de la setmana que ve. Un partit que serà el d'acomiadament tant de la plantilla com de l'entrenador de l'entitat blanquiblava. No sabem què passarà a partir del dilluns. El que sí podem assegurar és que el diumenge serà el partit en el que tant jugadors com entrenador es diran adeu entre ells. No se sap si adeu definitiu o fins a la pròxima en una temporada 23-24 que té moltíssimes incògnites i que anirem desvelant-les a partir de les properes setmanes. Avui hem volgut estar en l'entrenament del Club de Futbol Gandia, en aquest últim entrenament de la temporada, i hem parlat amb Adrià Ferrandis, l'encara entrenador del Club de Futbol Gandia, per a qui ens analitze el partit del diumenge i també que ens analitze, bueno, la tristor o la por, entre cometes, que tindrà a partir del dilluns pel que passarà. Sentim Adrià Ferrandis. Parlem ja amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bueno, últim partit de la temporada, el diumenge a les 6 frontal Roda. Què podem esperar d'aquest partit? Bueno, pues jo el que espero és un Gandia competitiu, un Gandia fent honor a tot el que hem fet durant la temporada, que és no perdre la cara a la categoria, i amb tota la il·lusió de poder guanyar i despedir-nos d'esta temporada en una victòria, que és el que més il·lusió ens fa. És un partit que ara sí que ja definitivament no es juga el Club de Futbol Gandia completament res, però m'imagino que sí que es juga l'honor, no? El dir estem lluitant fins a l'últim minut a pesar de ja no tindre aquesta part competitiva. Mira, el ser humà és una cosa curiosa. ¿Vale? Quan estem competint a nivell professional o a nivell de competició, no? Quan no t'ajugues res penses que has de baixar els braços, no? I després veus a companys, no?, que se deixen el futbol i fan maratons i fiquen tot l'esforç del món, o veus gent que acaba la temporada i se fica a jugar 24 hores i les vol guanyar. Tenim que treure aquest gen competitiu, no?, de l'amateurisme, el voler guanyar. Jo sempre penso que quan faig alguna cosa, el que vull que és guanyar-ho. No? Jo avui he vingut a entrenar i els he dit que no n'hi ha ben patxangues que valguera, que avui veníem a entrenar, a preparar el partit del cap de setmana, i nosaltres el que volem és guanyar el diumenge. No sabem si ho aconseguirem, però des de luego la intenció és ja. Si es guanya el diumenge i finalment vos quedeu a un punt de la promoció, no sé si doldrà moltíssim, si te'n recordaràs de certs moments, d'un punt que es va perdre per una cosa aïllada, no sé si tindràs en ment algun partit. No, n'hi ha molts que tinguin la ment, situacions que han ocorregut, i bueno, al final, penso que al final de la temporada crec que habitualment estàs on mereixes estar, no? Crec que no hem estat ninguna jornada en jocs de play-off, per tant, pues, seria, pense que no seria correcte, no? Pensar que hem merescut estar quan no ho hem estat en tota la temporada. Sí que hem sigut un clar aspirant, sí que hem treballat molt, sí que hem estat sempre propet, i al final pues, és la posició que ens correspon, segurament. Dit això, guanyem o perdem, quedem a 1 o quedem a 7, jo sempre tinc la sensació que se podríem haver posat, perquè aquest últim partit, ja ho havia dit, no és ventajista, ho havia dit setmanes anteriors, que estava convençut que si arribàvem positats l'anàvem a guanyar. De vosaltres, per al diumenge, no sé si al no jugar-se res tens preparat algo diferent. Sé que serà competitiu, però no sé si t'has pensat donar-li minuts als que menys en tenen. No sé tampoc de quins jugadors disposen, perquè l'altre dia també en faltaven moltíssims. Què t'has preparat, si es pot contar? Sí, el primer, torna a dir, me sorprèn, després de les respostes que he tingut, que me tornes a preguntar que no sé jugar res, no? Torna a repetir el que els he repetit a ells també. Vaig a treure el millor 11 que jo pensé que per a guanyar. Jo tinc aquest gen competitiu, a mi m'han ensenyat aixina, són els valors que tinc, sempre que puc guanyar tinc que intentar-ho,
i des de luego no, per el meu cap no pensa regalar minuts. Sí que van a jugar a millor algun futbolista que juga menys, però perquè pense que és el partit per a ell, no? Al millor no sols a nivell tècnic, a nivell físic, sinó també a nivell mental, no? Algun futbolista en el que saps que este partit li pot fer clic perquè juga menys, pues li el vas a donar, però ja torno a repetir. Res especial, res de regalar, jo no vull regalar res perquè a nosaltres ningú ens ha regalat res durant la temporada. I del Roda què esperes? Ells tampoc a priori es juguen res. M'imagino que reservaran jugadors per eixa fase d'ascens, per eixa promoció. No sé si és un partit d'eixos en els que no pots saber quin tipus de Roda va eixir. Pues mira, el Roda se caracteritza per ser un dels equips que millor tracte de balote de la categoria. És un equip que arriesga, un equip que manté possessions llargues, que te fa patir. I jo preferia el Roda de pressió, preferia el Roda que arribava a baix tensió, que venia, que li estaven retallant punts, perquè estava convençut que entre eixa tensió nosaltres anem a ser molt capaços de guanyar el partit. Ara se trobem en un Roda relajat, un Roda tranquil, que no s'ha jugat res, entonces jo crec que va potenciar les seues virtuts, no? S'han llevat eixa llosa de damunt, falta saber si van a jugar més habituals, menys habituals, si van a reservar futbolistes, però el que me preocupa és que nosaltres no arribem en eixa tensió competitiva necessària per al partit, perquè si no arribem en eixa tensió anem a passar una mala vesprada, perquè és un equip que juga molt bé a futbol. I ja per acabar, tens tensió, tens entre cometes por de que arribi el dilluns? El que tinc és molta, molta pena de que acabi la temporada. Avui és l'últim entrenament que he pogut disfrutar d'ells. He passat un any formidable junta d'ells i pues, bueno, el dilluns imagina que tindré una setmana o dos que descansaré, no?, de tot. I després arriba a aquesta fase en la que un entrenador pues, li ve la tensió, li ve la pressió, li ve les ganes de tornar, perquè al final pues, vivim d'això, no? Això és la nostra gasolina, és la nostra motivació, i quan no ho tinga, pues, el que tindré és molt de temps, no? Tindré que buscar apuntar-me a un curs de cuina o algo per a mantenir la ment ocupada. Bueno, pues moltes gràcies i molta sort el diumenge. Moltes gràcies. Un Adrià Ferrandis que ens conta precisament que la part competitiva es manté fins a que finalitzi el partit entre el Club Deportivo Roda i el Club de Futbol Gandia el diumenge a les 6 de la vesprada i que busca, sense dubte, guanyar per anar-se'n amb un bon sabor de boca. Això no s'ha acabat fins a que no pite el final l'àrbit del partit del diumenge. Precisament, en l'entrenament d'avui hem vist també imatges dels directius de la direcció esportiva i econòmica del club. Hem vist a Libero Parri i a Quique Chova assistint ja al final de tot de l'entrenament. També estava Jesús Sendra en l'últim entrenament. Jesús Sendra ha arribat prou abans per a xerrar també amb l'entrenament del conjunt blanc i blau, i un Libero Parri i un Quique Chova que han arribat al final també per a reunir-se amb els jugadors i amb l'entrenador al vestuari després de finalitzar el partit. Un Libero Parri que, per cert, també la curiositat del dia ha estat en què s'ha llançat precisament a llançar balons a un porter improvisat que en este cas era Ximo Martínez, que s'havia posat els guants per a, bueno, també fer un poc la broma com a entrenador. I ahir vegem, per exemple, a Quique Chova i a Jesús Sendra, no conversant en excés, però sí junts, mirant el final de l'entrenament del Club de Futbol Gandia. Final, recordem, de l'últim entrenament. Demà no hi haurà entrenament i ja el diumenge, tots junts en Roda, es despediran i bueno, es diran adeu. Per cert, una plantilla i un entrenador que, com bé deia el propi Adrià Ferrandis en les paraules que acabem de sentir, bueno, es trobaran a faltar molt i que avui al migdia han viscut un dinar també d'acomiadament. S'han anat tots junts, entrenador i cos tècnic, no, entrenador i plantilla i planter, a despedir la temporada. Parlarem el dilluns i la setmana que ve també amb el propi Ferrandis i també del que ocorrerà en el partit de frontal Roda, i el que podem fer ara també és analitzar el que ocorrerà en la regional preferent. I com els dèiem, parlem de regional preferent, on hi ha un cap de setmana molt intens per als equips de la nostra comarca, sobretot per a un d'ells. La Unió Esportiva Tavernes jugarà el diumenge a les 6 de la vesprada en el 4 Camins, front a la Unió Esportiva Canals, en un partit on els d'Edu Revert cada vegada tenen menys opcions de poder clavar-se entre jocs de promoció. Està a 10 punts del castellonense i queden 15 per disputar-se, és a dir, 5 partits. Han de guanyar-ho completament tot, per si de cas, per intentar clavar-se mentre hi ha opcions, però la veritat és que ho tenen molt complicat. Els que ho tenen un tant més fàcil són els fonters del Club Esportiu La Font. Jugarà el diumenge a les 5:30 de la vesprada en el Diego Mena Cuesta, front al Club Esportiu Dénia de Diego Miñana, el saforenc també Diego Miñana. Estan jugant-se-ho tot
els dos equips, tot per estar entre els 8 equips que tinguin accés a jugar la propera temporada la Lliga Comunitat. I ho faran, repetisc, el diumenge a les 5:30 de la vesprada front al Dénia. Un Dénia que va sèptim en la taula classificatòria amb 41 punts i, un club esportiu La Font que va novè amb 38 punts, 3 punts de diferència, i en queden 15 per disputar. Per mig està el Carcaixent amb també 38, el Xàbia amb 37, i probablement entre ells es jugaran eixes places que donaran accés a la Lliga Comunitat la propera temporada. Queden 5 partits que es convertiran en 5 autèntiques finals per a tots aquests equips. També podrem incluir en aquesta sèrie d'equips el Calp, que este cap de setmana guanyava amb moltíssima polèmica al Club Esportiu La Font. Tanta polèmica que per a este cap de setmana l'equip Fonter no comptarà, per exemple, amb Alberto Gregori, que li han caigut 4 partits per protestar l'acció del gol del conjunt calpí dirigit per Lauro Teixeira. Una acció que, segons Alberto Gregori, no hauria haver pujat al marcador perquè un dels jugadors de La Font havia rebut un colp molt fort en el nas i l'àrbit hauria d'haver parat el joc. No va ser així, el Cal va aprofitar la situació i va seguir fins a marcar el gol. Per aquestes protestes, Alberto Gregori s'emporta 4 partits de sanció. Què vol dir? Que sols podrà estar en la banqueta Fontera l'últim partit, l'última jornada. També un altre dels jugadors del Club Esportiu La Font, suposadament, i segons el que posa l'acta, va insultar també al col·legiat i també s'emporta 4 partits de sanció. Així doncs, Alberto Gregori comptarà amb molts pocs efectius en el partit del diumenge a les 5:30 de la vesprada en el Diego Mena Cuesta front al Club Deportivo Dénia de Diego Miñán. I fins ací la prèvia d'este cap de setmana. Tenim moltíssim que contar-los durant el dia de demà i també el diumenge. Recorden que el diumenge a partir de les 10:30 del matí es viurà la 14a edició de la cursa de la dona Vic i Fuig, una cursa de la dona que es disputa, com sempre, en l'Avinguda de les Esclaves i on, durant tota aquesta vesprada i demà dissabte, tot el dia, en Firamercat, en la plaça del Prado, poden totes les dones, al voltant de les 5.000 dones participants, a replegar tant la bossa de la corredora com el seu dorsal per a disputar, recorden, el diumenge a partir de les 10:30 del matí, la cursa de la dona. I des de 15 minuts abans, des de més o menys les 10:15 del matí, en rigorós directe a través de les càmeres de Telesafor, com sempre, es viurà, com dic, en directe, eixa cursa de la dona, tant en Telesafor com en el web a través de l'estreaming en telesafor.com. Dani Ardit, conduint tot el directe, i un servidor, Marc Oliva, estant en la zona de la meta, amb l'inalàmbric, portant-los també l'última hora de totes les persones que passen per la zona, estarem allí per aportar tot el que ocorre en eixa 14a edició de la cursa de la dona. Nosaltres ens despedim avui recordant-los que poden viure el minut a minut de tot el que ocorre a través de les nostres xarxes socials, en la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia i en la pàgina de Twitter @DeportesGandia. Ahí completament tot en l'última hora de tot el que ocorre aquest cap de setmana. Disfruten del cap de setmana. Ens vegem el proper dilluns.